de Barcelona i membre fundador de l'agrupació d'escriptors del Baix Camp de Tarragona. Imparteix classes de dibuix, pintura, plàstiques en el taller d'art i quadre de l'Hospitalet de l'Infant i continua fent exposicions. La Teresa és veïna meva, fa molts anys que ens coneixem i bé, jo estic molt content doncs, que avui també ens acompanyi avui aquí. La Júlia es va matricular a l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació de Tarragona de Tortosa i va completar els seus estudis, els seus coneixements de pintura. Realitzava cursos rotatoris per tots els tallers, de manera que va conèixer la ceràmica, que va despertar algo en especial i satisfactori, doncs l'arquer i el volum i la manipulació i transmitien una experiència no vivida amb els pinzells i les teves. La vida sempre em dona sorpreses. Va ser per aquest motiu que va tindre que fer un parèntesis a la seva carrera. Ja portava les estrelles espatlles, l'experiència de la ceràmica i a més de la pintura li va satisfar moltíssim. De manera que després d'aquest parèntesis va sigut a continuar treballant amb els pinzells i deixant a part el món de la ceràmica. Fa molt poc també ha descobert el món de l'art de la fotografia, que avui aquí teniu una bona mostra. Aquest art l'omple de satisfacció i està aprenent a estimar i respectar la natura i descobrint aus, flors, insectes i llocs bonics. Avui ens fa una petita mostra d'aquest treball de fotografia i pintura. Pel moment la Júlia em deia, escolteu, com de ser que feu regates, perquè no m'he vist així de moreno, però em deia que sortit al mar fent una regata molt divertida, m'ha proposat si un dia podia sortir per fotografiar els vaixells a l'aigua. Nosaltres ens entenem, Júlia, ja ho saps, que estàs invitada el dia que vulguis a sortir amb els nostres vaixells per fotografiar. Bé, passaré doncs la paraula a la Teresa perquè ens dirigeix unes paraules. Salud y esa fuerza de color en sus pinturas. Luego, como veréis, suele emplear la espátula y bueno, nada más, ya he explicado un poco de todo. De paso, bueno, también las gracias al club por dejarnos disfrutar esta sala tan bonita y a todos los presentes que están aquí, pues que disfrutéis de la pintura y de la fotografía. De paso, la palabra a Julia. Bueno, yo no soy persona de muchas palabras, así que le quiero dar las gracias a Tere por querer compartir conmigo esta exposición. También quiero agradeceros a todos vuestra asistencia. Espero que os guste mi trabajo y que disfrutéis. Muchas gracias al club y a todos ustedes. Ustedes pueden gaudir de dos magníficas artistas pintoras. Es un honor poder tindre una exposición permanente, de forma estable, amb persones que confien doncs, també en aquesta sala, que el club també té una part, a part de la vela, a part de les activitats nàutiques, aquesta part de cultura, que forma part també de la nostra manera de ser i de la nostra manera de voler ser a dintre de la societat, a dintre del territori, i per tant aquesta n'és una prova, no? D'aquestes exposicions. Però... Bueno, yo he fet la foto, no sé com s'ha... Sí.
Gracias.